acuerdo para la mejora del empleo público, que ha estat fruit d'una llarga lluita sindical conjunta de comissions UGT i CESIF, ha de permetre la creació d'ocupació neta, ampliar la tasa de reposició i traslladar a les comunitats i els ajuntaments la capacitat de convocar i gestionar les seves pròpies ofertes d'ocupació. L'acord afectaria gairebé 350.000 treballadors i es planteja com una eina imprescindible per revertir la caòtica situació provocada per anys de retallades. Aquest acord permetrà addicionalment a l'oferta d'ocupació pública ordinària i sense que computi a efecte de tasa de reposició la convocatòria de places que, des de fa com a mínim 3 anys, hagin estat ocupades pel personal amb una vinculació temporal, de manera que es pugui reduir al llarg dels propers 3 anys i en un màxim d'un 90% les places ocupades de forma temporal, i així es redueixi el percentatge desorbitat de personal en precari que hi ha en aquest moment. Tot això amb l'objectiu de reduir la temporalitat i que aquesta no supere el 8%. Sorprenentment, el personal de les universitats públiques van quedar inicialment exclosos d'aquesta possibilitat d'oferta pública d'ocupació destinada a la estabilització de l'ocupació pública, ja que el Ministeri de Hacienda i el ministre Montoro deien que a les universitats no hi havia prou temporalitat. Volem dir ben alt que aquesta exclusió no està de cap manera justificada i evidencia un desconeixement absolut de la realitat universitària. La necessitat d'estabilitat de les plantilles no es reflecteix tant en la temporalitat de les contractacions, sinó en la precarietat i en la duració de les mateixes. L'estabilització de les plantilles de PAS i PDI és una necessitat vital per a la sanitat pública. Davant d'aquesta situació, els sindicats hem reivindicat la necessitat d'incloure el PAS i el PDI en les mesures d'estabilització. Vam aconseguir que s'inclogués una esmena en la tramitació del projecte de llei de pressupostos generals de l'Estat, però el govern només va voler incloure el PDI entre els col·lectius que podran disposar d'una taxa addicional per a l'estabilització de l'ocupació, que inclourà fins al 90% de les places que estan dotades pressupostàriament hagin estat ocupades de forma ininterrompuda almenys 3 anys en la data de 31 de desembre de 2007. És per tot això que proposem al Consell Interuniversitari de Catalunya una resolució. Us llegirem. Reunit en sessió ordinària a Barcelona, el Consell Interuniversitari de Catalunya acorda donar suport a les peticions formulades pels representants de Comissions Obreres, UGT i CESIF, que han intervingut de manera extraordinària en la reunió d'avui, i fer-les arribar a les persones, estaments i institucions que poden incidir en la concreció d'aquestes demandes. Les peticions concretes han estat les següents: que es facin totes les actuacions necessàries perquè el personal d'administració i serveis de les universitats públiques sigui inclòs de manera immediata a l'article 19.1, apartat 6, dels pressupostos generals de l'Estat 2017, per permetre així addicionalment a l'oferta d'ocupació pública ordinària i sense que comporti efectes a la taxa de reposició la convocatòria de places que hagin estat ocupades per personal amb vinculació no permanent amb l'objecte de reduir la temporalitat i la precarietat del PAS. 2. Que s'elimini la vinculació de la taxa de reposició a l'oferta pública d'ocupació amb l'objecte de garantir la cobertura real de les necessitats del personal de les universitats públiques i poder així garantir el desenvolupament d'un servei públic d'educació superior i recerca amb la qualitat que la nostra societat mereix i ens exigeix. Barcelona, 22 de juny de 2017.